La propera edició del MOT, el festival dedicat a la literatura que organitzem conjuntament les ciutats de Girona i Olot. Pot cridar l'atenció el fet de que us convoquem mig any abans de que comenci aquest festival, però el cert és que ja el tenim a punt. És un tipus d'esdeveniment que demana preparació amb moltíssima antelació, contactar amb aquests escriptors de primera línia nacional i internacional, doncs ens obliga a fer-ho amb molt de temps. I a més sempre ens ha semblat que, a diferència dels festivals dedicats a les arts escèniques, que l'espectador pot venir immediatament doncs, a veure un espectacle, en el cas del MOT doncs, és un valor afegit que la gent comenci a tenir informació de què anirà el tema i de quins autors vindran a la ciutat, com per poder-se aproximar a la seva obra, llegir algunes de les seves novel·les, perquè és evident que s'acabes gaudint molt més del festival i de la presència d'aquests autors a la ciutat quan els has pogut conèixer doncs, també a través de la seva literatura prèviament. El festival començarà el 7 i acabarà el 16 d'abril, i aquest any el primer cap de setmana serà a Girona i el segon cap de setmana serà a Olot. Sabeu que ens anem alternant. Per tant, del 7 al 9 d'abril serà a Girona i l'escenari principal serà la Biblioteca Carla Rahola, i del 14 al 16 d'abril ho farem a Olot, a la seu de la Carbonera del Teatre Principal. L'eix temàtic d'aquesta edició, sabeu que el MOT cada any treballem per eixos temàtics, és escriure vides, vides escrites. En això no volem dir que estiguem parlant de biografies, sinó que volem saber la vida de les persones a través dels mecanismes que ens ofereix la ficció. Pensem que en una època en la qual exposem les nostres vides a través de les xarxes socials, que hi ha molt de llibres sobre autoajuda, que en el fons també es parla de la vida, l'obsessió per les selfies, doncs el que fem és com tracta aquest tema la literatura, com podem saber part de la vida d'algun personatge real, aquesta és una de les premisses que farem, però des de la ficció. Per tant, veurem un fragment de la vida d'una persona, veurem doncs, un esdeveniment històric, com ha reaccionat aquest personatge, que pot ser famós o pot ser anònim, pot ser un personatge secundari o pot ser un personatge principal de la història. No necessàriament ha de ser doncs, un gran personatge de la història de la humanitat. En això volem explorar una mica la relació entre la ficció i quines parts d'autobiografia hi posa l'escriptor. Però també volem veure com el lector s'hi relaciona amb aquesta vida, com aquest lector s'hi sent reflectit, si pensa que ell reaccionaria igual, reaccionaria diferent, però des d'una construcció de la ficció i des d'una construcció literària. No estem fent una biografia pura i dura. Aquest serà l'eix del MOT d'aquest any. La imatge gràfica d'aquest any, com veureu, és una mà, ens l'ha fet l'estudi gironí que es diu Fang, i bàsicament el que pretén amb aquesta imatge gràfica es pretén dues coses. Per una banda, la mà com un registre de la vida va passant en el cos de les persones i la mà doncs, queda, diem, escrita aquesta vida, queda totes les arrugues i tot marcat, però d'altra banda la mà també és la que escriu les històries, la mà que escriu la literatura aquesta que llegirem. Per tant, juguem amb la mà, amb aquests dos sentits, però també amb dos colors. El color negre sobre blanc seria la literatura en si, i el color més vermellós seria doncs, la sang que corre per les venes d'aquests personatges. I ja per acabar, jo us volia avançar alguns dels autors, una mica amb la idea de que ja tenim confirmats. En destacaré quatre. Una és l'Amélie Nothomb, és autora de la biografia de la fam, va néixer a Kobe el 1967, i és una escriptora de gran projecció internacional que estarà doncs, entre nosaltres. Bàsicament en aquesta biografia de la fam és una obra molt autobiogràfica, però recordem, com he dit abans, sempre basat en la ficció. Un altre dels autors que ja estan confirmats és en David Fonquino, un parisenc va néixer a París el 1974 i ha escrit un llibre que s'ha fet molt, molt famós, que es diu Lennon, que és una narració de la vida d'aquest músic dels Beatles. La narra en primera persona, per tant, és una eina ficcionada, o sigui, és un
no és una biografia a l'ús, i també ha escrit Charlotte, que es basa en una part de la tràgica història de la pintora Charlotte Salomon, i aquesta està feta tot en vers. Un altre dels exemples d'aquest tipus de llibres que us estem explicant, i el seu autor també vindrà, és en Javier Cercas, amb el seu últim llibre, L'impostor. Com sabeu, és un llibre que narra la història d'una persona que va dir que havia estat tancada en un camp de concentració i al final es va descobrir que no, però és un tema ficcionat. I també la Imma Monzó, nascuda a Lleida el 1959, escriu aquesta novel·la que es diu Tot un caràcter, on s'endinsa en el terreny psicològic de les relacions entre les mares i les filles, i també està confirmada l'assistència de l'Alicia Jiménez Barlet. L'Alicia Jiménez Barlet últimament ha estat molt en els mitjans de comunicació, bàsicament perquè ha estat la guanyadora del Premi Planeta 2015. Per tant, com veieu, aquest és el nivell dels autors, n'estem confirmant encara més, amb la idea de que el MOT acabi sent un festival de referència, sobretot a les comarques gironines, en temes de literatura, lligat a la primavera i amb aspiracions de poder tenir una projecció més enllà de les comarques gironines i ser un dels festivals de literatura de referència de Catalunya.